Fa un any ningú ens haguera dit que ara estaríem ací, que anàvem a fer la nostra primera trobada, a la nostra ciutat, aquella que tantes coses ha viscut i que tant ha lluitat. Una xàtiva reflex dels seus habitants, perquè som molt més que una moixeranga, som una família, som cultura popular i representem una ciutat, tota la gent que ha passat per ella, cada personatge il·lustre que ha fet d'ella història, perquè nosaltres la volem fer. Volem arreglar a Xàtiva el fet moixeranguer, portar allà on anem el nom de la nostra ciutat i deixar-la al lloc que es mereix. Para mí, la moixeranga és una activitat extraescolar per a fer cultura i divertir-se en les seves persones. És una activitat de diversió i entreteniment en família i en els amics. Per a mi, la moixeranga de Xàtiva ha suposat un canvi social i personal perquè m'ha fet conèixer molta gent de Xàtiva i també d'altres moixerangues i hem anat a molts llocs a ajudar a fer moixeranga. Per a mi, la moixeranga de Xàtiva ha suposat conèixer nova gent, conèixer nous mons i a més visitar localitats del País Valencià, ja que si no hagués estat així, m'hauria sigut més complicat visitar-les i a més ha sigut per a tindre més respecte a la gent i confiança. La moixeranga de Xàtiva m'ha valgut per encontrar-me en els nostres costums i tradicions, tradicions que s'havien perdut i estem intentant recuperar-les i per a conèixer a nova gent i una manera de distracció i de passar-nos-ho bé. Perquè fa un any ningú s'ho haguera imaginat. Hem lluitat per allò que somiàvem. No hem parat d'assajar. Hem caigut i ens hem alçat. Ningú ens ha pogut parar, perquè som socarrats i ens ven la sang allò de no deixar mai de lluitar. Perquè el proper 20 de maig, a Xàtiva, les moixerangues farem pinya i germanor. No t'ho penses, vine i forma part de la moixeranga de Xàtiva.